S'ha enderrocat la instal·lació del Zoo de Barcelona on abans hi havia dofins i orques. Quan vam entrar a l'Ajuntament vam decidir que calia canviar el model de zoo i en aquest espai ara s'hi farà una reserva d'animals. Estem reconvertint el zoo en un centre de preservació de la biodiversitat i conservació de la fauna autòctona, principalment ibèrica i mediterrània, i també per temes de recerca científica i divulgació com han demanat les entitats animalistes. És a dir, estem deixant enrere el model de zoo colonialista del segle XIX, pensat perquè nosaltres, els éssers humans, anem a mirar els animals que estan engabiats en contra de la seva voluntat i de les seves necessitats vitals. Doncs no, això s'ha acabat, els animals són éssers vius i tenen la mateixa dignitat que els humans i es mereixen uns drets. Per això, a Barcelona, estem evolucionant cap a un zoo del segle XXI. I seguiran havent animals, sí, però per la seva protecció, majoritàriament fauna autòctona i en perill d'extinció. I a més, s'està canviant el model i els espais, tenint en compte més el benestar dels animals que no pas la seva exhibició.